sóc jo. Hola, nina. No, Quim. Hola, Quim. Només volia saber si estàs bé després de la mort de la mama. Sí, estic bé, ja. Ja ho he superat. Està bé, t'estimo, papa. Endavant, Jack. Passa. Gràcies, president Myers. Palmer. President Palmer. President Palmer. Jack, han segrestat a la teva filla. On és? Qui la té? No ho sabem del cert, Jack. Parla! Parla o disparo els genolls dels teus fills i els hi tallo una orella. Calma, calma, Jack. Intel·ligència diu que la té Edgar Allan Poe a casa seva. Edgar Allan Poe? Demnit, no m'enganyi, president Nina. Palmer. President Palmer. Què faràs, Jack? Edgar Allan Poe és un mite per al nostre país. Penso tallar-li un peu. Un peu? La mà? La mà millor, però vigila que no sigui amb la que escriu. Gràcies, Nina. Palmer. President Palmer. President Nina Palmer. Gràcies.